Cai, que és aquest senyor d'aquí, està duent temes de guió i de direcció artística i d'estructures dels actes, etc. En Pau Soler Carnestoltes, que anireu coneixent des de l'equip de voluntari, coordinació i logística del Carnaval, la Laura també. Tot això amb el seguici que fem, bàsicament, el públic és el que se'ns afegeix i els nens que teníem de seguici, tots aquests. Gràcies, rodanxó, no la rodanxó no de l'impislaixona, ni el pixó no en rodanxó. Anem tots cap al Born. En aquest moment... No, és que allà hi havia de quedar. Jo el que no entenc és que havent dissenyat com pot ser que no hi hagi una capsa de Ferrero Rocher? Cuando la recepción es en casa de los És una bona pregunta. Una bona primada, Sí, però no per dintre. Perquè estava penjat en la Si voleu un pasteixo, Veràs. Sí, queda xulo, M'agrada molt a tu. L'any passat portaves allò. No, perquè em falta el cas. Nena! Sí que portava. Això, tant... Sí? Però jo la faria al final de tot. Ja està la Mariona. Quasi! Si té tela per vestir. Hòstia, és perquè te la guardes. Para i vint. Tornem a tenir el Carnaval aquí. Torna a ser dijous gras, que és el dia d'inici. Aquestes boles són tremendes. És la de Sant Andreu, però avui ens acolliu molt bé a Sants. Ens fa molta il·lusió. El primer premi és el de la truita convertida, que és una truita virtual. Els divendres hem de quedar, no? Demà que deia em fas la truita. No? És una opció. Anem a passar revista! Anem a passar revista!
i corruptes que es reuneixen al bar Cenes. Ara fotrem foc a l'avorriment i encendrem la festa! Sí, hola, sí. Aquest costum i divertiment era popular sobretot entre els estudiants. El rodolí alguna vegada també era aplicat en els saraus, ball de màscares, que es realitzaven amb els tancats de carnaval. I el rodolí determinava la parella de ball i de nit, que podia ser tant un dona com un home. Això és el que farem. Heu vingut aquí a ballar. Arregleu-vos les disfresses, perquè comença la desfilada! Quina la teva disfressa de què és? D'Arlequín, que guai! És igual si les disfresses ara s'embruteixen. Per la seva magnífica disfressa i participació d'aquest concurs celebrat aquí, a Sants, que deixeu-vos il·lusió no fa poder entregar aquest diploma a una persona. Ningú ha dit que no es pugui riure i ningú ha dit que puguem passar-ho bé. Per tant, si això hi és, vamos, ho petem. Sí? Val, tots preparats? I després. Home, un condó! Qui vol un condó? No t'ho mengis això, xiqueta? Després de tant de patir, ja el tenim aquí!
mi ambaixador verd de Sarrià i Sant Gervasi. Però hi havia un altre ambaixador de color groc i aquest venia de Gràcia. De Gràcia, la vila millor. Orgullós, bufalluts, grassot. Mig marxat.